En aquest curs, els alumnes aprenen a buscar feina amb les noves tecnologies. A través d'internet hi ha plataformes i cercadors d'ofertes a través dels quals les empreses publiquen les seves vacants. En són exemples Infojobs, el Servei d'Ocupació de Catalunya o LinkedIn. Moltes persones, inclús si no són molt joves, la dificultat està en perdre la por a entrar-hi i a registrar-se simplement. I després els suggeriments que puc donar, primer de tot és que és una realitat, és que hi ha moltes sol·licituds per una oferta i això doncs, ho hem d'acceptar, també és una realitat. Ara, com millor facis la carta de presentació, com més et diferenciïs amb aquesta carta de presentació, inclús en el currículum, com enfoques el currículum, doncs millor. La clau és, per tant, diferenciar-se de la resta de candidats. És millor enviar menys sol·licituds, però fer-ho a empreses que s'adaptin millor al perfil. També es pot fer a través del currículum i es recomana adjuntar una carta de presentació personalitzada. Les persones que estan adherides a aquest servei o els veïns i veïnes del nostre municipi tinguin les eines bàsiques doncs, per poder tenir un currículum per després, a l'hora de poder buscar feina, doncs, poder posar-lo en pràctica. Aquestes sessions formen part dels cursos que ofereix durant tot l'any el Servei d'Ocupació de l'Ajuntament de Canovelles.